Durant tot el cap de setmana ha tingut lloc a la zona de la Rambla de Valldoreix els esports d'entitats. Tothom que ha volgut s'ha pogut acostar i participar en una passejada en poni, a tenis al carrer o a jocs de gran format per totes les edats. Com el Club Esportiu Valldoreix, l'Hípica Valldoreix, Lleguada del Trèvol, la Diputació de Barcelona o el Club d'Arquers del Benoreig han fet possible aquesta fira d'esports de la Festa Major de Valldoreix de l'any 2008. Pel que fa als esports, la novetat d'enguany ha estat els esports d'aventura que han estat organitzats a la plaça de Pompeu Fabra. Allà els més petits han pogut gaudir de rocòdroms, tirolines i tallers de fletxes, entre d'altres. Major de Valldoreix de l'any 2008 ha estat la primera pedalada popular de Valldoreix, en què més de 50 famílies han pogut gaudir d'una passejada pels carrers de la